Avui li hem canviat la música al nostre col·laborador. La Guàrdia Civil va dur a terme un important operatiu a l'Eix fa pocs dies contra la banda llatina dels Latin Kings, amb entrades en diversos llocs a Barcelona i a Tarragona i la detenció d'uns 32 membres d'aquesta banda. Avui volem conèixer una mica més la vida, la història de les bandes llatines. Per això tenim el nostre criminòleg, en Jordi Palau, als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Jordi, bona tarda, com estàs? Bona tarda, Toni, bona tarda, Aleix. Molt bé, gràcies. I vosaltres? Nosaltres molt i molt bé. Anem a parlar de bandes llatines. Sí. Què és una banda llatina? D'entrada Els Lletes i companyies. D'entrada ja ho diem malament. Una banda llatina, se'n diu banda llatina, però no són llatines, sinó que són organitzacions criminals llatinoamericanes que, a més, no es van crear a Llatinoamèrica, sinó que es van crear als Estats Units, que també és una cosa que la gent desconeix. Sí. Als Estats Units, bandes aquestes bandes criminals. Sí, diguem que Digues, perdó. Diguem que els seus rebesavis dels que han detingut ara, per entendre'ns, quan estaven a la presó als Estats Units, a Chicago, a Miami, a Los Angeles, el que es trobaven era que eren això, llatins, i llavors hi havia allí la raça, la principal eren els blancs i els negres, i ells se trobaven així com una minoria, i van decidir muntar petites organitzacions per a protegir-se, el que se'n diu bandes llatines, o en anglès se'n diu gangs. I allí, a partir d'allí, va començar a crear-se organitzacions que es van expandir per tot el món. I clar, com que aquí som la mare de la península ibèrica, de l'estat espanyol, diguem que per l'idioma i tal, doncs aquí també tenen molta cabuda. Però realment no són bandes llatines, són bandes llatinoamericanes d'origen americà. Són perilloses, Jordi? Aviam, sí, són bandes organitzades criminals, és a dir, el seu projecte és criminal, només es dediquen a això. I a més, estan organitzades jeràrquicament i depenen del que diguem que és la seu mare, que sempre està ubicada a Estats Units o en algun país llatinoamericà. Llavors, el seu component principal és cometre delictes, ja sigui de tràfic de drogues o també delictes contra les persones, delictes són violents i també a l'hora d'organitzar-se també utilitzen la violència contra altres bandes. I quin pot ser les persones més potencials que siguin captades? Busquen gent potser que no tinguin masses vincles, busquen gent que senti apartada. Quins són una mica també els potencials membres d'aquestes bandes? Sí, utilitzen bàsicament menors d'edat. Primer perquè són molt més fàcils de captar, això s'utilitza molt als col·legis, fan el que és el bullying, els hi fan bullying i llavors, com el que diu, se senten obligats. Primer, el bullying ja sabem el que és extorsionar-los, pegar-los, utilitzar-los, maltractar-los i al final ells mateixos s'adonen que o estan a favor de la banda o acabaran sempre rebent i acabaran sempre patint. I això és la manera. I a partir d'allí, com que són menors d'edat, aprofitant la legislació que tenim en aquest país, que sabem que els menors d'edat estan més protegits, inclús alguns són inimputables per menys de 14 anys, els utilitzen per a traficar i per a cometre alguns petits delictes que normalment estan relacionats amb el tràfic de drogues. De tan joves ja els agafen, menors de 14 anys? Sí, perquè realment un menor de 14 anys, a vegades els veiem allí a l'entrada del col·legi, que són el que fan els típics trapitxeos, però clar, un menor de 14 anys és inimputable, no pot ser imputat penalment. Llavors, clar, els interessa. Potser els que estan organitzats ja són una mica més grans, inclús alguns que són majors d'edat, però els més visibles, els que s'encarreguen de fer el petit trapitxeo amb drogues, als col·legis, que és on hi ha el petit trapitxeo, són menors d'edat, inclús de menys de 14 anys. Com ha dit l'Aleix, busquen a persones que se senten soles, que se senten desplaçades, que se senten que han patit bullying, perquè ells utilitzen que és com un sentiment de pertànyer a una família, no? Es diuen entre ells hermano, brother, que es fa que es quedin i que siguin molt fidels a les seves bandes. Hi ha la filosofia sí que és això, és d'una banda on hi ha germans i diguem que s'agermanen perquè teòricament l'origen de la filosofia aquesta dels germans i del bro, que bro vol dir germà en anglès, doncs és això, que és una pàtrida o estàs en una terra desconeguda. Però actualment això, l'idiosincràsia ha canviat bastant, perquè molts d'aquestos ja han nascut aquí. És a dir, no se senten expatriats ni tampoc ells van néixer ni a Colòmbia ni a República Dominicana, sinó que són pares o són descendents. Llavors, amb l'excusa aquesta de potser tenir uns orígens o uns accents, doncs els capten per això, però realment ells ja no estan identificats com a llatinoamericans.
I ja dins de la banda, com funciona? Com és l'entrada d'aquestes persones dins la banda i què han de fer per formar part d'aquesta família? Entenc que també són rituals d'iniciació i forcen a l'extrem també a l'aspecte mental d'aquesta gent. Sí, bàsicament ells tenen un ritual també bastant arcaic, inclús utilitzen el que se'n diu la paret, i és que entre uns quants els agafen, els posen en una paret i els han de donar el que se'n diu bàsicament una pallissa a cops de puny i tal. I això dura entre 3-4 minuts. Quan aguanten, diguem que han fet aquest ritual i s'han convertit en de la banda. Clar, això com a ritual, no sé, potser nosaltres no ho entenem, però per amb ells sí. És com, bueno, sempre hi ha hagut rituals, no?, del canvi de quan passes de ser menor a ser ja gran, doncs ells consideren que passen de ser menors a entrar a la banda a través d'això. I llavors ja se'ls dona els colors, se'ls dona inclús alguna bandana i ja pertanyen a la banda, i això sí, la banda no pot sortir. Quan entres no pot sortir. Això dels colors també és curiós perquè cadascú té uns colors. Tenen la roba d'aquest color, vesteixen de blaus o de liles o de grocs perquè són els colors de la seva banda, no? Sí, és una forma distintiva. També és cert que últimament ells se n'adonaven que anant pel carrer eren massa vistosos i s'han anat mimetitzant amb el carrer, però abans sí que eren molt més vistosos i portaven les bandanes al cap amb els seus propis colors. El que sí que utilitzen molt és utilitzen molt els gestos amb els dits. És a dir, amb els dits fan numerologies, aixequen 3 dits, 4 dits, en funció de què són. Inclús per provocar-se entre ells, molt bé, correcte, per provocar-se entre ells, l'Aleix ja ve que està posat amb el tema. Doncs fan aquests gestos i a vegades per provocar-se, sobretot en xarxes socials, fan gestos i fan un gesto, però llavors inverteixen la mà cap a baix per provocar a l'altra banda llatina, que se'n diu el que se'n diu bajar. Bajar a un trinitario, bajar a un DPP, bajar a un Latin King. Que això únicament simplement és provocar-se. I a nivell també de banda, ells són molt territorials i això nosaltres no en som conscients, però hi ha places, hi ha, no sé, algun carrer que per amb ells és seu. I si ens hi fixem amb els grafitis que hi ha pel carrer, veurem que hi ha alguns grafitis que, per exemple, hi posa una corona, nosaltres estem acostumats a veure corones i pensem que algú ha vist una corona. No, allò vol dir que allò és dels Latin Kings. Si veiem DPP, doncs dels Dominican Don't Play, etc., els 42, que van amb números, i això la gent del carrer no ho entenem, però aquella plaça, o inclús el Burger King i el McDonald's, també se'ls reparteixen. Els Latin Kings els agrada molt el Burger King, perquè com que porta la corona, els fa molta gràcia que sigui com que és per amb ells. I la M de McDonald's per altres. Sí, suposo, clar, els Latin Kings van ser els primers, diguem, els més potents i els primers a arribar i es van agenciar el Burger King, perquè porta la corona. Sí. L'Aleix ha fet així, ell és dels Reus Don't Play i va al Viena. Reus Capital. Déu-n'hi-do, quines coses més curioses que estem aprenent. Però a què es dedica una banda llatina? Com guanyen els diners per la seva subsistència d'aquestes bandes? Doncs ja d'entrada tots els membres tenen que pagar una quota. Normalment és setmanal o mensual. Paguen una quota i, clar, a un menor d'edat no li pots demanar grans quotes, però bueno, 10-15 euros. I llavors penseu que també tenen que rendir comptes a la mare, no? Al capítol mare, i això va per capítols. Llavors, aquí a Espanya, per exemple, que ha sortit ara fa poc, que és el Reino Hispánico, però el Reino Hispánico està ubicat a Catalunya, però està d'altres regnes que ells utilitzen per rei perquè el cap dels grups se'n diu el rei o l'Inca. Aquí utilitzen terminologia antiga, no?, dels inques, els inques americans, dels llatinoamericans, o abans d'arribar prehispànica, no? La marca prehispànica, abans que arribés Colón a Amèrica, hi havia els inques, els maies, llavors utilitzen això. I ells paguen unes quotes i, a part, allí també estan obligats a traficar, perquè al cap i a la fi el més fàcil és el tràfic de drogues. Després, la violència entre ells també s'utilitza a base d'això, de baralles, inclús hi ha algunes extorsions, però clar, tenen moltes ganes d'esbatussar-se i guanyar territoris, i perquè clar, un territori comporta també poder vendre més cocaïna, o vendre més marihuana, o poder vendre més drogues, i que clar, llavors per guanyar el territori és com una petita guerra, s'ha de guanyar aquell carrer o s'ha de guanyar aquella plaça. Has parlat del reino madre, de la reina, no sé què, podríem dir que és una estructura piramidal, no? Estan els de baix, que són els pobres membres de la banda que trafiquen,
però després els que s'emporten els diners i tot això són els de dalt, el rei, la reina, el king o la queen. Molt bé, correcte. Però també hem de tindre una cosa en compte. Les dones són típicament objectes, és a dir, són possessions que tenen les bandes. Això també és una cosa que a nosaltres ens costarà d'entendre. Però les dones només són objectes propietat d'algun dels de la banda, sobretot del triumvirato o dels càrrecs més elevats. I se diferencien els càrrecs amb un collar. Normalment porten uns collars, els Latin Kings, per exemple, porten un collar de 360 peces, que són grocs i negres, i això el que diferencia, no és com una marca, com que aquell és l'Inca o és el rei. I les dones, és a dir, la parella momentània, o en aquell moment que va amb el rei, és la reina, però aquella reina pot desaparèixer en qualsevol moment perquè ell pot canviar-la, perquè és un simple objecte. I en aquesta estructura tan jerarquitzada, com afecta aquesta detenció d'aquests 32 membres? Realment això afecta als Latin Kings o potser estan en l'estructura que realment només era una pota d'aquesta organització? Vale, els Latin Kings ja tenen, és com tot, ja tenen ara mateix, estan repartits per tot el món i l'únic que hem fet ara ha sigut, els hem descapçat, per entendre'ns, però se tornaran a reconstruir perquè els interessa moltíssim. Penseu que a nivell de tot el que és la costa mediterrània i Madrid estan ubicats aquí, els interessa molt. Per què? Perquè per la costa mediterrània és per on entra la majoria de drogues, és on hi ha la majoria de població i la tenen ubicada. Llavors, ara, de moment s'han descapçat, però tornaran a reconstruir-se. El problema que tindran que mentre estaven descapçats d'altres bandes llatines, que aquí a Espanya ja en tenim localitzades unes 8, almenys oficialment, que són organitzacions, doncs intentaran guanyar terreny. I clar, al guanyar terreny, quan tornaran ells, hauran de tornar a recuperar el seu terreny. I tornarà a haver guerres, tornarà a haver machetazos, que se'n diu, perquè l'única forma de recuperar el terreny no és precisament una negociació pactada i un referèndum, sinó que intentaran recuperar terreny a garrotada. Déu-n'hi-do, quin munt de coses que aprenem cada 15 dies amb el nostre criminòleg, el Jordi Palau, que avui ens ha parlat d'aquestes bandes llatines, dels seus símbols, de la seva estructura, de com funcionen i d'aquesta important operació policial de la Guàrdia Civil que s'ha fet aquests dies amb 32 detinguts a Barcelona i també a la província de Tarragona. No oblidem. Província de Tarragona. Jordi Palau, com sempre, moltíssimes gràcies per il·lustrar-nos, una abraçada molt gran i tornem a parlar molt aviat. Moltes gràcies, una abraçada a tots dos. Salut.